El Pati del Palau va funcionar molt bé com a nova ubicació de la 30a edició de la Fira del Llibre en Català. Canvia l'escenari, però no la tradició. Les tres llibreries de la vila i una gran mostra d'entitats i agrupacions van omplir la nova plaça amb les seves parades. Sens dubte, roses i llibres van ser els protagonistes d'aquest dia tan important com és la Diada de Sant Jordi. Els paradistes van valorar en línies generals de manera positiva aquesta edició. Perquè he fet un dia esplèndid, hem estat a meitat de setmana i no plou i per tant Sant Jordi quan passa això els catalans sortim tots al carrer, ens agrada, és una festa preciosa per no dir la més bonica que tenim els catalans. Jo penso que tothom l'ha gaudida i com que no ha plogut i ha fet bon temps, doncs ha anat oli amb un llum. De la plaça de la Creu, al pati del Palau. Nosaltres també estem molt contents perquè la gent pot passejar, tothom està ample i molt bé, estem molt contents. Sí. Al principi preferia l'altre perquè era tot molt més ajuntat i que es veia tot seguit, però al final, a cap i a la fi, aquest espai tampoc ha estat tan malament, vull dir, la gent també hi anava bastant. Bueno, sí. A la tarda, l'afluència de visitants va augmentar com ja és habitual. Les famílies van gaudir del bon ambient de la diada i els nens van disfrutar de la gespa i de les activitats de les bèsties de foc i els gegants de Molins de Rei. El sol va ser un dels ingredients essencials que va acompanyar la jornada, fent que floristes, llibreters i molinencs segueixin enamorats del Dia de Sant Jordi.